Dissabte 13 de juliol, Ascó va celebrar Sant Cristòfol amb una gran festa combinant el 35è aplec sardanista de la vila d'Ascó i el sopar benèfic de Mans Unides. La tarda va començar amb la missa de Sant Cristòfol, que més tard va donar peu a la benedicció de mossèn Emili i els conductors del municipi que s'acostaven al carrer Unió amb la Rambla. Molt bé, o sigui, molta gent a missa i després també, ara aquí a la benedicció, també un bon número. No els he comptat, però els clauers s'han acabat i, bé. Però sí, tant, participarem del sopar de Mans Unides i estirem posant la gent, que és un dia, a més, el dia acompanya molt, que no ha fet tanta calor avui, serà un bon dia. Després de la benedicció, a la plaça del Casal començava l'aplec sardanista organitzat per l'Associació Cultural Lo Llaüt. La cobla Vents de Riella era l'encarregada d'animar l'acte i la gent va respondre omplint la plaça de rotllanes. És el 6è any que la cobla Vents de Riella toca a Ascó i, com no podia ser d'altra manera, la Santa Espina no hi podia faltar. Van haver-hi dues ballades, una abans del sopar i l'altra després. De moment bé, hem fet la primera ballada de la tarda i ara esperant, ja que ja s'ha fet fos, ja farem la ballada de la nit, però molt bé, ha vingut també gent de fora i bé, i com se veu la plaça està plena per al sopar. Sardana, que és la més reconeguda i coneguda, que avui la tocarem, se tocarà, és la Santa Espina. És una de les que ens identifica molt el que és la sardana, però totes les sardanes són boniques. Entre ballada i ballada es va fer el sopar benèfic que organitzaven Mans Unides, Missions i Càritas. Per les organitzadores va ser un èxit. Es van vendre quasi 200 tiquets i destaquen la solidaritat dels veïns i veïnes d'Ascó, ja que gràcies a les aportacions del sopar es podran dur a terme diferents projectes benèfics. Un dels anys que ha anat millor ben preparat. Sí, cada any superem, per això. Hem anat molt. En màquines. Estos diners els anem a portar al banc, després ja van directes a Tortosa, a la delegació de Tortosa, i després cap a Madrid. Mans Unides és més aviat per fer projectes. Si ho ve una escola pels nens, costura per les senyores i tot això, que a vegades molta gent no saben cosir, i compren màquines de cosir i ensenyen. Però la gent som col·laboradores, de veritat, és un dels pobles que més col·laboren en aquestes coses. En resum, una diada de Sant Cristòfol molt completa i que posa en relleu un teixit asconenc viu que amb aquesta jornada va demostrar que es pot combinar l'oci, el retrobament i la solidaritat a parts iguals.